anava el buscador de l'amor per camins de paraules, a la recerca de la bellesa enllà de l'ànima. Anava el poeta, romànticament, per la mirada profunda d'un somni immortal. Introspecció. Cos despert després del somni líquid. La nit m'ha dut els teus llavis i jo t'he volgut fer un petó just abans d'obrir la finestra per on miro aquest món. Tot és com un gran oceà, com la mar infinita d'un poema. En sentir el teu món, la nosa de l'ofegament se'n va del meu coll quan tot és vell i tot és nou, perquè en nosaltres l'esperança ha vingut a trobar-nos molt més vius. Jo tinc el cor en el cor d'un ésser viu que ja sé que m'estima molt eternament. Jo també tinc la ferida en la gran mort infinita de viure per damunt de tot. Em perdia dins dels teus ulls profuns i verds. Si jo pogués entrar i quedar-m'hi, si jo pogués posar-hi la pròpia ment i deixar-hi aquest poema per sempre, llavors tota la meva vida dins la teva existència i tota la teva immensa sensibilitat dins la meva poesia. Llavors el món és la nostra mirada oberta a l'infinit, perquè l'univers som nosaltres en l'eternitat i en l'amor imparable. Ja sé que el poema és filosofia pura d'ànima infinita. Sovint serveix per fer obrir els ulls a qui mai hauria pogut obrir-los. Llavors la ment esclata i s'encén tota la veritat a través de la paraula.